Fins a 5 canvis va realitzar Armando de la Morena respecte al derbi de dissabte. L'Atlètic Balears va completar una bona primera meitat. Els blanquiblaus monopolitzaren les ocasions els primers 45 minuts. El porter Dinu va ser un dels més destacats de la Deportiva Ponferradina. Una de les novetats, Rodri va marcar per a l'Atlètic, però l'àrbitre anul·là el gol per un fora de joc ben justet. A la segona part, les forces es varen igualar. La Ponferradina va pujar un punt al nivell d'intensitat i va començar a tenir ocasions. Fins que al minut 56, una jugada pilota aturada va acabar amb un cop de cap de Cidoncha, que significa l'únic gol del partit. L'Atlètic no va baixar els braços. Xisco, un dels més destacats, ho va intentar de falta, però el seu xut sortí desviat per poc. Quique López, que havia entrat a la primera part pel lesionat Julio Delgado, també la va tenir amb una rematada acrobàtica que surt molt enfora de la porteria de Dinu. Tot i que les aproximacions eren contínues, no va haver-hi més ocasions i l'Atlètic també es va acomiadar de la Copa a les primeres de canvi.